Ei, com esteu? Benvinguts a un nou vídeo, soc Pau. Després de 2 mesos, perdona, sense penjar vídeo, avui tornem. Però és que avui és un dia especial, i és que avui anem al Motomami Tour a Barcelona, a veure la Rosalía, que tinc unes ganes de veure-la, la meva garreguina. Estic un poc trist, la veritat. I direu, Pau, per què? Si, joder, vas a veure la Rosalía i tu mateix has dit que tenies moltes ganes. I és que jo tenia pensat anar vestit de motomami, motopapi, com li volgués dir. Motopapi, sí, motopapi. I jo havia pensat d'anar als xinos, i és que me l'he comprat i al final després els resultats han quedat... La meva idea era agafar una samarreta negra, un pantaló llarg, tallar-lo per la meitat, la samarreta negra en grafiti, bueno, en pintura d'esprai, pues ficar-li algunes lletres, no sé, crear activitat, saps? I després també un poc jugant les sabates, unes velles que tenia i també, i després ficar una laca de color groc i tal, i després maquillatge aquí als ulls de color groc i també així fer una uau, una combo, sí, saps? El meu cap està espectacular, però no, els resultats no reflecteixen el mateix que la meva ment, que això em passa molt. I és per el motiu de moltes coses que no les acabo penjant. Però mireu, és que... mireu el puto resultat, tio. Per què tinc que ficar hola, soc Pau? És que... en plan, tot l'altre no està del tot mal, però... vull dir, per què tinc que collons ficar hola, soc Pau? I a més que al mirall se veu al revés, tio. Sou gilipolles, tio. Després, també tallar los pantalons. Que m'han quedat així, que vosaltres digueu, hòstia, pues queda bé, està bé, a veure, me queda super apretat, saps? Super apretat. Ja vereu ara en una foto. I no m'agrada com quedava, i al final, pues mira, he decidit pues anar com vaig, en plan, anar com puc i ja està. Pues ara aniré ja directament a agafar el cotxe, que vaig amb 3 col·legues. Anem cap a agafar el cotxe, condueixo jo per l'autopista, anem direcció cap a Barcelona, 2 horetes de conducció, però bueno, per la Rosalía, si vols, carinyo, te faig 24 hores o 48 i te ho streameixo si vols, saps? Per la Rosalía tot. Bueno, pues espero que us agrade l'experiència. Jo tinc ganes, la veritat, de... Alma y Jofe. Hola. ¿Dolce o salat? Salat. No, pero te explico, Mela. Depende del jamón, depende del salat de lo mío que ya. Yo tomé salat, tío. Los plats de mitja que me parecen més sabrosos tenden a anar cap al salat. És que, mira, saps què trobo? Que jo trobo que lo dolç és més apariència que gust. Tu si me dices... Esos que has de probar, José. Mira, para la peña que mira el vídeo. Raïm en formatge, tío. Tú haces un cacho de queso viejo y tú piques en una uva, tío, en plan raïmet. Combo. Vale, chavalotes. Pregunta importante. Segunda pregunta. O sigui, d'un 1 al 10, quan creieu que vos agradarà el concert de Dani de Mara? 10. Yo creo que me sorprenderá molt. En plan, yo creo que será tiene las expectativas de un 8 y será un 10. Sí. A veure, és que la Rosalía fa les coses bé. A veure, és que... Què és un 10 per a vosaltres? Què seria un 10 per a vosaltres? A mi que m'impressione. En plan, que passi que coses que no Que digui m'esperen. show. En plan, llumetes, Sí. foguets, I saps? sobretot que tingui conversa, per favor. Sí. Los ratetes de què parla, no? La conversa cunde. Que parla en català. Que no digui consell, que sigui un podcast. Sí, ja veus, a mi m'agradaria molt que parles en Que català. parla en català. Si parla en català m'enamoro ja, és que aquí... Mare, no li vinc Ja hem arribat, xec, ja hem arribat després de 4 calades, hem arribat. Hem arribat. Menor de 16? No.
Ja estem aquí, seient amb un sopar i tal. Un sopar, sí, sí. Què has dit? No, que amb sopar. Ah, m'he entès. Estem seient a un sopar. No. La veritat és que, mira, hi ha molta gent. Ole, ole. Bueno, encara no està tot ple, però suposo que se plenarà. Que tens ganes o què? Sí, estic un poc nerviós, no sé, a ver, es que... Es como se fa un poc gran, no?, ver la Rosalía. No sé, vull dir la puta Rosalía, no? No sé, però o sigui, és que jo a Palau Sant Jordi vindria hasta a veure Piquingo, tio. En plan... El Palau Sant Jordi és precioso. Sí. És mínima. És enorme. La Rosalía, Sí, vinc per l'àlbum, el concepte de l'àlbum, l'estil que té l'àlbum, sí, i trobo que el concepte de Motomami pot fer un show superguap. sí. Jo és que vinc més al show, Al no? show, igual. A l'espectacle. Sí, tal qual. A ver què tal. Moltes gràcies a tots els que us heu escoltat amb el querer, a tots els que us heu sentit Motomami, Los Ángeles, que sabíeu com fa molta il·lusió estar a casa i cantar per la meva gent. Sempre, o sigui, per mi qualsevol escenari, un escenari és un escenari i sempre és un lloc per mi sagrat, potser el meu preferit en el món, qualsevol escenari, l'escenari. Però, no sé per què aquest sempre em fa molt feliç venir aquí. Així que gràcies per omplir el Sant Jordi amb mi, em fa molta il·lusió.
veritat? Que jo sé que has fet per ser milionari. Perquè em tanquin el meu braç i com el mapa. Cada dia celebrant el meu cumpleaños. I dos lloques corrent pel jardí de casa. El que voldria és tenir verd i de color blanc i de color verd. Però tot això sé que no puc fer fins al dia que tingui moviment. Només vull veure bitllets de 100. Quin moviment. Tinc una tela dintre de mi. Quin moviment. Només vull veure bitllets de 100. Quin moviment. Tinc una tela dintre de mi. Què tal, gent? Com esteu? Ara he arribat a Tortosa després de 2 hores conduint per la nit. Sobre el show de Rosalía, increïble. Increïble, però és que increïble. A meitat concert m'ha deixat en xoc, en plan, sense paraules. No estava no podia ni aplaudir ni res. M'estava assimilant tot el que estava veient, sentint tota aquesta experiència, tio, perquè és que ha sigut un 10. Molta cosa que assimilar, tio. El show increïble, molt ben actuat, molt ben ballat, molt ben cantat. Les imatges que ficaven al fons, com haureu vist, increïble. I bueno, espero que vos hagi agradat aquest vídeo. La veritat és que m'ha agradat molt gravar-lo, compartir-ho amb vosaltres. Crec que era una bona oportunitat per a fer un vídeo i una bona oportunitat per compartir algo guai, saps? Bueno, si us ha agradat, doncs feu-m'ho saber i ja està. Moltes gràcies per mirar el vídeo i que vagi tot bé.